La cloenda estarà a càrrec de la directora dels serveis territorials del Departament de Justícia de Tarragona, la senyora Eva Ferran Roig. Pues que baixi. Bé, bona tarda. Ara sí que jo sóc l'última i jo també m'havia apuntat frases i ara l'Àngels m'ha aixafat una mica el que anava a dir, però bueno, és igual. De totes maneres, és la pitjor part, perquè ara tots esteu pensant en el dinar, no perdre el tren, no? I a més, què he de venir a dir jo que no hagueu dit vosaltres, que sou els professionals, però bueno. Anant per feina, diguem-ne, de fer el que és estrictament la cloenda, primer que res, agrair-vos la proactivitat, l'interès, la iniciativa, no?, que tots vosaltres heu demostrat, tant els que heu pujat aquí, com els que participeu en el grup de prevenció, com els que us heu apuntat, perquè infinitament gràcies, no?, per haver vingut. Sempre compartir coneixements ens enriqueix, no?, i ens pot donar idees de com reaccionar a la nostra realitat. S'ha demostrat que aprofiteu el temps que dediqueu a treballar, a compartir i a reflexionar, no?, que ens deia el Jordi abans també. Teixir complicitats entre els diferents actors que interactueu amb els joves, intentar reformar el sentiment de pertinença a la comunitat i establir estratègies conjuntes, em sembla que és necessari en el món actual, no? Tant perquè tenim una crisi socioeconòmica que ens envolta, tant perquè tenim unes xarxes socials que ens allunyen a vegades de la realitat, també perquè a vegades justament tots aquests contextos mesclats ens allunyen del sentiment de pertinença. I també perquè, doncs, ho ha dit abans l'Umi, crec, no?, que és el pitjor moment del cicle vital, no?, i que per tant a vegades la gestió de les emocions i de conèixer-nos un mateix, no?, és un, potser en els joves és el moment pitjor de la vida. Un dels reptes, doncs, del segle XXI és avançar col·lectivament en la igualtat de drets i oportunitats entre totes les persones. Crec que heu arribat tots a les mateixes conclusions, sense discriminació per origen, per edat, per sexe o per capacitats. Parleu de prevenció, no?, i per tant, per prevenir, hem d'analitzar quins són els factors de risc, establir propostes d'actuació que ajuden a minimitzar-los, i tot plegat està vinculat al desenvolupament personal, al context escolar, a l'àmbit familiar, el context social, què fem amb el nostre temps lliure, no? Aquí les dues companyes ens han explicat que les tardes, no?, què millor que omplir-les, no?, que no pas estar al carrer. Són frases que heu dit que m'han impactat. Per tant, al llarg del matí hem anat sentint diferents conceptes, no?, importància de comunicar, el coneixement del fenomen, preservar la pau, mantenir la convivència, no?, vetllar perquè sapiguem el que passa i sapiguem què s'ha de dir, com s'ha de dir. Al final hem generat entre tots elements de reflexió i ens hem apel·lat també a la nostra experiència empírica, perquè les vivències són els que ens aporten el major coneixement a aplicar a la realitat. Diguem-ne que al final hem arribat a la conclusió que queda molta feina per fer, però que alguna cosa estem fent, no?, i com ha dit l'Alba de Torredembarra, no?, assaig-error una mica, i a partir d'aquí, doncs, anar continuant. Diguem-ne que us encoratjo, doncs, a continuar i consolidar aquesta línia de treball. La innovació, la cooperació, la gestió del coneixement són claus perquè les polítiques socials siguin un èxit. Som país d'acollida, però no només d'acollida, sinó d'integració. I res més, desitjar-vos molts més aprenentatges, moltes més interconnexions i gràcies a tots per l'interès.